Avui estem inaugurant este projecte que portem dos anys preparant amb molta estima, amb molt d'amor per a les valls, sobretot per al poble de Benavites. I bueno, el nostre projecte es diu La Casa Gran, amb el subtítol de Life Learning Experience, que significa l'experiència viva, no? L'experiència en viu, perquè la nostra intenció és portar l'aprenentatge dels idiomes a les persones de forma més directa i més dinàmica. La idea és que volem preparar cursos i tallers d'aprenentatge d'anglès d'una forma molt dinàmica, molt divertida, molt vivencial, perquè al cap i a la fi l'idioma és algo viu i s'aprèn conversant, s'aprèn en xocs, s'aprèn en propostes molt reals, no? Per això estem preparant moltes oportunitats per a adults i també per als xiquets. Realment el nostre projecte es divideix en dues parts. Tenim una part dedicada a adults i una part dedicada a xiquets. Els programes d'adults van estar direccionats sobretot a grups d'amics, a grups de treball, a empreses, també a persones que de forma particular vulguin vindre a formar part dels tallers, també per a famílies. Anem a tenir una oferta molt gran d'oportunitats per aprendre anglès a través de propostes divertides, no? També anem a fer senderisme, anem a conèixer el poble, però tot això de forma molt vivencial, molt directa, no? Totes les persones que treballen en aquest projecte són persones natives, titulades, i amb els xiquets també volem apropar això, perquè al final ells estan en una etapa on absorbeixen molt la capacitat d'aprendre idiomes, i a través del xoc, del teatre, de la música, de fer manualitats, d'escoltar històries, també van a poder aprendre l'anglès sense saber realment que aprenen anglès, no? D'una forma molt divertida. A més, també anem a oferir altres tipus de tallers que no són en anglès. Van a ser tallers de creixement personal, on el ioga és bueno, una de les disciplines centrals. Volem oferir tallers de ioga mensuals, també setmanals, tant per a adults com per a xiquets. Treballem també molt amb la intel·ligència emocional. Per tant, anem a oferir tot tipus de tallers en viu per a bueno, un poc entendre millor com vivim, què necessitem i estar més en harmonia amb el món. Dins de tota aquesta gran oferta de tallers de creixement personal podreu anar veient-ho en la pàgina web i en les xarxes socials. A més, el nostre espai, que és un espai molt multidisciplinar, molt divers, és un espai que també està a l'abast de les persones que vulguin organitzar cursos que complissin un poc amb els requisits de la nostra filosofia. Entre ells, per exemple, dins de poc anem a tindre diverses masterclass, van a vindre actors per a fer cursos de curtmetratges. És un espai dinàmic, viu i obert realment a totes aquelles persones que volen aprendre des de la vivència, des de l'experiència.